Per tant, algú que té una idea republicana del futur. Algú que, a més, pensa que necessitem un estat a favor. El primer que pensa és què podríem fer si tot això ho administréssim d'una forma propera a la ciutat. El potencial és enorme. Penseu que estem parlant de la façana més privilegiada, més fotografiada, més fotogènica de la ciutat. Estem parlant d'una esplanada que pot canviar també la ciutat de Barcelona. I no estic dient que ho omplim de museus i atraccions turístiques. Estic dient que hi podríem posar, per exemple, la gran biblioteca central que Barcelona necessita i que no hi ha manera que ens arribi mai. I podríem posar instal·lacions universitàries. I podríem fer tota una sèrie d'equipaments que omplirien tota aquella zona de la ciutat, de gent jove, de gent no tan jove, amb usos culturals, usos relacionats amb el coneixement també, i per tant també entraríem en aquesta anella de recursos i coneixement que volem que determini la Barcelona del futur. En qualsevol cas, aquest és el nostre pla, el sotmetem a la vostra consideració, el sotmetrem d'ara endavant a la consideració dels ciutadans de Barcelona i també volem remarcar una cosa, i és que ens hem mirat les propostes d'altres forces polítiques, d'altres candidats que també es presenten a l'Ajuntament de Barcelona, d'altres alcaldables, i ens agradaria entendre quina és la seva proposta de ciutat, quin és el seu projecte, quin és el seu pla. Encara no ho hem aconseguit entendre. Quin projecte tenen altres forces polítiques de Barcelona? Encara no el coneixem, però ens interessa molt conèixer-lo. Per tant, animem a tots els altres candidats que també presentin la seva proposta, que ens diguin si la nostra els agrada o no els agrada, què compartim, què no compartim, perquè és obvi que la ciutat l'haurem de fer entre tots. Nosaltres presentem un projecte, presentem aquest Pla Bosc. El presentem per la ciutat, el presentem per poder-lo compartir. I si una de les coses tenim claríssimes és que avui us hem volgut presentar aquest pla, que és en bona mesura un pla urbanístic, però de l'urbanisme entès com una eina de transformació de la realitat i de la ciutat, com una eina de transformació social, econòmica, ecològica, per fer una ciutat millor. I sobretot per evitar que Barcelona es fracturi, per evitar que hi hagi confrontacions que ens semblen perjudicials per a la ciutat de Barcelona, per treballar tots per una sola ciutat de Barcelona, una sola ciutat on els principis que imperin siguin els de la convivència, de la igualtat, de la llibertat i de la justícia. Moltes gràcies per la vostra paciència i la vostra atenció. Moltes gràcies, Alfred. Jo penso que ara tenim un poc temps, però tenim unes quantes preguntes que ens ha anat passant el públic i després amb el pla que tens, penso que hi haurà moltes preguntes d'aquí al dia, no sé què és, el dia 26 de maig. És el 24? 24? Doncs el 24 de maig. Per tant, tindrem temps per fer recorregut. Gemma, a veure, comença tu amb la pregunta que tens. S'han passat algunes de les preguntes que vosaltres heu lliurat. La primera, de la Carme Ripoll, diu: senyor Bosch, durant aquesta exposició vostè ha fet referència a la Barcelona de Maragall. M'agradaria saber el seu parer sobre la Barcelona olímpica. Alguna cosa ja has dit. Diu: què és el millor que es va fer i què és el pitjor? Bé, crec que el millor ja ha quedat palès i ha quedat bastant reflectit amb el que comentava. Al meu entendre, el millor és que era un projecte social. Era un projecte de ciutat i era un projecte social, d'esquerres. En aquell moment estava molt clar. I crec que encara vivim i gaudim d'aquest projecte que va aconseguir, al llarg de les dècades, i a més hi ha estudis sobre el tema, va aconseguir evitar grans desigualtats que altres ciutats comparables a Barcelona no han sabut evitar tan bé. Per tant, jo crec que va ser un èxit en aquest sentit i realment va servir
per millorar, per exemple, zones perimetrals de la ciutat que si no possiblement haurien estat més desateses, per eixamplar el centre, per fer Barcelona més policèntrica, tot el que hem dit. Jo crec que el projecte olímpic va funcionar en la seva dimensió més social, que és el que pretenia. Per tant, jo crec que això és el millor. El pitjor, bé, no ho sé, però a mi personalment, i potser no ho compartireu, però hi ha una cosa que em va saber molt de greu, i és segurament fruit de les presses i de les necessitats i de les urgències històriques, que és tot el procés de canvi ràpid i radical de la zona del Poble Nou. Crec que la manera en com es van demolir, per exemple, antigues fàbriques, la poca cura que es va tenir en alguns casos amb el que avui en diem arqueologia industrial, o, per exemple, jo recordo precisament aquí al Born, el pàrquing aquest que es va fer al carrer de Comerç, que la sensibilitat que van tenir al cap d'uns anys, en aquell moment, la vista posada l'any 92 no es tenia, hi havia molta pressa. I per tant aquí van volar totes les restes que hi havia aleshores aquí al carrer Comerç per fer aquest pàrquing, cosa que al cap de 10 o 15 anys no va succeir. Per tant, hi va haver potser en algunes actuacions una certa falta de sensibilitat i de fixar-se més en aquestes coses. No sé si els altres teniu una cosa a afegir. Joaquim López, hem parlat de l'aparador litoral, voldria saber una mica més com, imagina't el nou front marítim, com seria aquesta finalització de l'obertura al mar de Barcelona? Doncs bé, també crec que es desprèn una mica del que hem exposat. D'una banda, allargar aquesta recuperació, aquesta connexió de la ciutat, i quan dic ciutat vull dir de l'àmplia ciutat metropolitana amb el mar, amb la costa, reforçar l'eix costaner pel que fa a la seva connectivitat i a la seva fluïdesa, i després també fer tractaments específics per cada tram. He mencionat el tram del Passeig de Colom, del Moll de la Fusta, que em sembla que és emblemàtic i que ens ho hem de mirar molt bé, i n'hem de parlar molt i l'hem d'encertar molt, i demano la col·laboració de tots. I després, bé, hi ha altres trams, per exemple el tram del Morrot, i aquesta idea de l'actual consistori, del Xavier Trias, que no ens acaba de convèncer, perquè no acabem d'entendre com aquesta zona on ara no està previst fer-hi habitatges, com això tindrà vida i no serà un complex artificiós. Allò que durant un temps es va conèixer com l'operació de la nova Ictínia. Crec que aquí també, evidentment s'hi ha d'actuar, evidentment allò no pot ser Montjuïc, un barranc, un viaducte que talla la ciutat de les instal·lacions portuàries, s'ha de recuperar terreny a les instal·lacions portuàries, cal negociar molt bé amb el port i cal fer ciutat. Però per fer ciutat hem de fer una ciutat viva, una ciutat amable, una ciutat també més social. I ara mateix això crec que no està prou ben definit. I la Barceloneta? Aquest és un tema que tenim al damunt de la taula, que és el tema de la Barceloneta, que és un aspecte interessant. Jo, perdoneu que faci una d'això, jo sempre he dit que com a expressió màxima de l'última època d'en Maragall és el pla tecnocràtic dels ascensors. És a dir, parlaven dels ascensors, és lògic posar ascensors, no? Doncs allò expulsava pràcticament el 70% de la població del barri. Ho conec molt bé perquè vaig perdre un plet defensant els veïns i penso que injustament. Però vull dir, aquesta és l'última època. Jo penso que la Barceloneta és un punt importantíssim d'aquest, i que a més hi tenim moltíssima pressió, no? Tenim una pressió sobre la ciutat, això és un tema, penso, de futur. Sí, jo personalment soc veí de Ciutat Vella i tinc la Barceloneta a 5 minuts, i la problemàtica no és tan diferent a la resta de Ciutat Vella, sobretot les parts més a prop del Port Vell. Jo crec que ens trobem un clar exemple de problema d'èxit. Ha tingut tant d'èxit que ara hem de saber com gestionar-lo, i no ho hem gestionat bé, hem deixat que se'ns escapés de les mans tota la qüestió aquesta dels apartaments turístics,
i també els fluxos de gent, no només de gent que hi resideix permanentment o temporalment, sinó de gent que cada dia va i torna de llocs com la Barceloneta. Jo crec que això no ho hem resolt bé i en part imagino que la solució passa per un pla d'usos adequat que eviti l'expulsió dels veïns, per gestionar bé la proliferació dels apartaments turístics. Clarament s'ha d'anar a tancar els que són il·legals, que ja són més del 80%, i hi ha temes de difícil solució perquè alguns ja estan consumats. Per exemple, la Marina del Port Vell. La Marina del Port Vell jo interpreto que no s'hauria d'haver fet. Es va iniciar ja en època socialista, diguem les coses també, però s'ha corregit i augmentat a l'última legislatura. És una instal·lació privatitzada que privatitza un espai públic que el separa de la ciutat amb una tanca i que resulta fins i tot ofensiu, veure darrere aquella tanca els iots dels magnats russos. Jo crec que és l'exemple més clar d'allò que no volem per a la ciutat de Barcelona. L'èxit s'ha de compartir. I això ho repetim molt i de vegades ens fem fins i tot pesats. La ciutat de Barcelona ha de tenir èxit, però aquest èxit s'ha de poder compartir, perquè si no es comparteix no és èxit, és lucre, és guany per uns quants. I si no hi ha èxit, què vols compartir, què vols repartir? Per tant, hem de tenir les dues coses, les hem d'equilibrar les dues. Penso, altra vegada, tornant al model, al patró olímpic, que en allà es va aconseguir un equilibri molt difícil i no perfecte, però que jo crec que aquell èxit sí que va ser, com a mínim percebut, com un èxit compartit. Per tant, el principi general és aquest. Ara, després, clar, no és fàcil. Tenim una altra pregunta d'en Jaume Capdevila que diu: m'agradaria que especifiquéssiu una mica més sobre la indústria verda, quines activitats econòmiques posaríeu en els polígons industrials, heu calculat quants llocs de treball es crearien? I jo per no sortir-me, o per sortir-me del guió també, afegiria una altra pregunta de la meva collita. Estem parlant d'urbanisme i de cosa pública i al darrere hi ha inversió pública. També et volia preguntar sobre el pilar de la transparència en la gestió del diner públic. Quina és l'aposta que acompanya aquest pla d'urbanisme pel que fa a la transparència en la gestió pública en un àmbit tan sensible com aquest per la ciutat? Sí, potser el millor que puc fer amb el cas de l'economia verda és demanar-li a l'Enric Llarch, que en sap molt més que jo i que ha participat activament en tot el que hem explicat, que faci els apunts necessaris per tal de respondre millor en aquesta pregunta. Pel que fa a la transparència, el nostre compromís és molt clar. És a dir, nosaltres creiem un sistema d'informació oberta, d'open data. Això actualment és possible, en què els ciutadans de la ciutat puguin arribar fins a l'últim detall, fins a l'última factura de les adjudicacions que fa l'Ajuntament de Barcelona, de les compres i dels tractes que tenim amb proveïdors, dels salaris, per exemple, dels polítics i dels càrrecs nomenats, dels alts càrrecs nomenats a l'Ajuntament de Barcelona. Aquest sistema de transparència és el que defensem. I deixeu-me dir una cosa que ara em direu que presumim, però és que les veritats jo crec que també s'han de dir. Esquerra Republicana és un partit net i a més és un partit de llarguíssima trajectòria, 84 anys, poca broma. I ni una comissió, ni un sobre, ni una sola vegada la mà al calaix. A vegades hem ficat la pota, perquè s'equivoca tothom, però la mà al calaix no. Per tant, aquest currículum d'Esquerra Republicana, que és l'únic grup de l'Ajuntament de Barcelona que es va oposar a l'Hotel del Palau, jo crec que l'hem de reivindicar, sense complexos. I a més afegint que les formacions noves és més fàcil que siguin netes, perquè han estat menys involucrades en l'administració. Una força com Esquerra Republicana que porta tants anys i col·laborant en molts casos, en molts moments, amb l'administració de l'Ajuntament de Barcelona, de la Generalitat, del que sigui, jo crec que té el seu mèrit i per tant també és bo que ho diguem, que ho reivindiquem això constantment. Pel que fa a l'economia verda, jo diria que tota l'economia ha de ser verda, tota l'activitat ha de ser verda. Què vol dir això? Dèiem abans que era una manera de ser competitiu.
quan la principal empresa cervesera del país, no a Barcelona, sinó aquí al Prat, passa de ser compradora d'electricitat a venedora d'electricitat, està fent economia verda i està augmentant la seva competitivitat perquè redueix els seus costos i si a més en ven encara aconsegueix ingressos. I si passa de consumir 4 litres d'aigua per cada litre de cervesa a consumir-ne 1,5, està fent economia verda i augmenta la seva competitivitat. Per tant, l'economia verda és una manera d'augmentar la competitivitat al mateix temps que protegim el medi ambient. Si, a més, tots aquests processos que tenen moltes vegades un cert component tecnològic, un cert component innovació, nosaltres en fem molts, tindrem experts, tindrem empreses, tindrem recerca i, per tant, d'aquí es derivarà tot un sector que ara ja existeix però que pot ser molt més potent si el conjunt de l'activitat productiva assumeix com a paradigma, com a nou paradigma, esdevenir verd per ser més competitiu. Jo crec que aquest és el plantejament que hem de fer de l'economia verda. I això no limitat a la indústria, abans parlàvem dels edificis, abans parlàvem... No pot ser que l'edifici menys eficient energèticament correspongui a la primera empresa energètica de Catalunya. Per cert, que està aquí a l'Anella Verda. Moltes gràcies. Jo crec que et toca ja tancar i agrair perquè no tenim més temps i ja s'ha dit. Endavant. Doncs bé, gràcies per ser aquí, per escoltar. Ara el que esperem és els vostres suggeriments. Tot aquest equip de 40 persones s'ha d'engrandir. Us volem donar les gràcies per la vostra presència i també pel recolzament que representa aquest esforç compartit que ha precedit l'acte d'avui. Agrair a tots els que avui heu participat en nom de l'Alfred Bosch. Ell ha pronunciat 2 paraules, ha dit treball i aposta ètica. Jo penso que són 2 paraules claus per comprendre el gran actiu polític de l'Alfred Bosch per encapçalar l'alcaldia de la ciutat de Barcelona. Seguim endavant, gràcies Alfred, i fem d'aquest pla una realitat. Gràcies a tots vosaltres. Tindreu les pàgines web de la candidatura i l'adreça electrònica a la vostra plena disposició per recaptar els suggeriments i per respondre a totes aquelles preguntes que avui, per raons de temps i per no abusar de la vostra presència, no hem pogut respondre. Gràcies.